2021. Més coses. El govern ha signat un conveni de col·laboració pioner amb la Cambra de Comerç que farà possible que les empreses que contractin estudiants d'FP dual intensiva puguin rebre fins a 2.000 euros per alumne. Aquesta línia d'ajuts tindrà un pressupost de 400.000 euros i posa especial esment en la formació dels tutors. La Cambra s'ha mostrat satisfeta per la mesura, però asseguren estar preocupats per l'evolució del rumb de l'economia. Demanen mesures valentes per evitar que la inflació arrossegui la competitivitat i el compte de resultats de les empreses. De l'empresa i l'educador de l'empresa, que aquest educador el que fa és el seguiment. Això se pot amortiguar si se fan polítiques europees molt importants a l'hora de limitar aquest augment del cost energètic. Però tot això s'han de posar d'acord entre tots, no? I a nosaltres m'agradaria que això se solucionés el més aviat possible, perquè estem preocupats, no? Tercer dia de vaga dels treballadors.